Estem a la finca Sant Salvador, concretament a les grutes que hi ha a la finca Sant Salvador, aquí al passeig Mare de Déu del Coll, al costat de la Creueta, i és una finca, és una gruta que està en una finca, en una casa, que va fer construir-se el doctor Sant Salvador l'any 1909 i li va encarregar en l'arquitecte Josep Maria de Jujol. Van fer la finca, van començar-la a construir, i quan en un moment donat fan el pou, analitzen l'aigua, veuen que hi ha traces de ràdio, i diuen, ostres, això és medicinal. I comercialitzen l'aigua que surt d'aquí com a aigua radial, no? Llavors també fan tastos d'aigua aquí, que la gent pot vindre i veure's un gotet d'aigua pagant alguna cosa, i bueno, aquesta és una de les coses importants, i les grutes i el magnetisme que té aquesta finca, no? Gràcies a la pressió dels veïns d'aquí del Coll i del grup d'estudis del Coll Vallcarca, pues, fan que recuperi, l'Ajuntament ho recuperi i pugui estar com està avui en dia. És seu del Taller d'Història Gràcia i és, nosaltres, diguéssim, portem la gestió cívica de la finca, no? La podem ensenyar. No és un edifici que han construït al mig de Barcelona, nou, sinó que és un edifici que és una cosa que és de natura i que llavors també té, de vegades té certs inconvenients. I per tant, fins ara no s'ha pogut començar a ensenyar d'una manera ja més programada, no?